vídeo perquè m'encanta compartir música amb vosaltres, ja ho sabeu, i resulta que així m'ha aparegut una molsa. Sabeu què és, no? I sabeu qui està així que vos vol saludar? Esteu preparats? Qui serà? Què s'hi fa? Hola, diu quan arriba algú. Hola, si el que arriba eres tu. Hola, quan trobem un amic, saludem, saludem, ai sí. Hola, us enviem molts besets a l'aire i moltes abraçades des de la distància. Espero que estigueu molt bé i que se ho passeu molt bé en casa.